El mòdul de prescripció electrònica és únic. En principi, va a MECAP. Actualment, el 80% de l'atenció primària de Catalunya ja va a MECAP. I tots els hospitals que van amb SAP tindran el mateix mòdul. Per tant, la sincronització dels tractaments és absoluta, perquè és el mateix mòdul. Totes les altres entitats proveïdores, que n'hi ha 37, que treballen en recepta electrònica CatSalut, tota la medicació que estigui en el CIRE, el Sistema d'Informació de Recepta Electrònica, via sincronització estarà en el mòdul que es podrà veure. Per tant, quan veiem un pacient, veurem el pla de medicació que té fet pel seu metge de família, fet pels especialistes que estan treballant amb el SAP, però també veuran els tractaments que estan seguint per altres persones d'altres entitats proveïdores. Això és important. Tenim un sol mòdul, veiem tota la informació del pacient, vingui d'on vingui, si és que està activa, i tenim perfils diferents. El metge de família té un perfil perquè ell ha de fer la continuïtat assistencial, l'infermera també té una opció per treballar amb el model col·laboratiu, amb el pla de medicació delegat pel metge de família, i també els especialistes dels hospitals també tindran el seu perfil, que alguns podrà ser un perfil específic seu, ja que només podran prescriure ells determinats medicaments i fer un seguiment propi, i d'altres hauran de ser mitjançant el model col·laboratiu que ja existeix actualment en paper.